a fer compres massives, que hi hagi tranquil·litat, que hi hagi calma, que totes les botigues, tots els supermercats, totes les línies de transport estan funcionant en normalitat. Les Balears sumen ja 26 casos confirmats de coronavirus. Avui se n'han detectat 5 positius més, tots ells a Mallorca. Es tracta de 4 homes i una dona. Dues d'aquestes persones romanen ingressades a Son Espases, unes altres dues són a casa seva i s'estudia si s'ingressa la cinquena persona. I a tot Espanya els contagiats s'acosten ja als 4.000, amb el manco 90 morts. Euskadi ha declarat l'alerta sanitària a tota la comunitat, la qual cosa permetria confinar poblacions tal com ha passat a Catalunya, on s'han aïllat 70.000 persones a Igualada i d'altres nuclis. I els efectes del coronavirus, ho acaben de dir, també arriben en el sector de l'oci. La Fira del Ram tanca les portes durant els pròxims 15 dies. Avui les atraccions ja estan aturades, però segons els firaires no les desmuntaran perquè esperen poder reobrir una vegada passat el temps preventiu de tancament. Els esports al cap de setmana ja és aquí i es fa encara més evident l'aturada de les competicions. Els recintes esportius de tot Balears tanquen les seves portes davant la decisió de suspendre competicions. La Federació Espanyola de Futbol recomana fins i tot que els equips aturin la seva activitat davant l'actual situació de crisi sanitària, un fet que s'ha anunciat just en acabar la sessió de feina al Mallorca. I la UEFA també ha comunicat avui de matí que ajorna tots els campionats continentals. I la situació de la Superliga de Vòlei aturada a dues jornades d'acabar la fase regular ha estat analitzada per 3 dels 4 tècnics dels equips illencs, Bel Llorenç, Lluís Molada i Marcos Dreyer. Si es dona per finalitzada la competició així, el Manacor salvaria la categoria, el Palma seria tercer i la Barca quedaria segon. Carlos Barrón ha estat nominat per el guardó a millor porter de l'any de Futbol Sala 2019, una distinció a la qual opten 10 jugadors més. Y estar ahí, pues bueno, con Juanjo, pues para mí es todo un orgullo, ¿no? No solamente Juanjo, la Higuita, luego esta Higuita, un portero brasileño que está en un alto nivel, pues bueno, la verdad que muy contento. Comencem amb una nova actualització dels contagis per Covid-19 aquí a les Illes. 5 casos més s'han confirmat avui. La quantitat de contagis registrats a tota la comunitat s'eleva ara a 26. D'aquests nous casos, 4 positius són d'homes i un d'una dona. 2 estan ingressats a Son Espases i 2 més poden passar la infecció a casa seva i encara es valora la situació de la cinquena persona. Quan el turista ingressat a Menorca de 71 anys evoluciona favorablement, tot i que continua a l'UCI. A més, de moment, continuen en vigilància activa i apartats prop de 110 sanitaris de Son Espases i també del Meteorofila de Menorca. Salut ha explicat que en el cas de la dona que va morir ahir, el coronavirus no va ser determinant. Desgraciadament, aquesta persona potser va morir. Era una persona amb malaltia crònica avançada. De fet, tenia una insuficiència renal crònica en programa de diàlisis i altres patologies, que va fer un fallo multiorgànic i entre els problemes que tenia, no és únic, entre els problemes que tenia hi havia una infecció per Covid, però no se va morir del Covid, sinó en so Covid. I per evitar nous contagis, a partir de dilluns que ve, queden suspeses les classes a tots els centres educatius de les Illes. La mesura afecta 180.000 alumnes d'escoletes, primària, secundària i universitat. No tornaran com a mínim fins al proper dilluns 30 de març. El personal docent, en principi, sí que haurà d'anar al centre educatiu. Ho deim en principi perquè els sindicats reclamen que els professors també puguin fer teletreball des de casa seva. Connectem ara en directe a l'Institut d'Educació Secundària de Calvià. Allà, a les portes, hi ha Aina Gutiérrez. Aina, bon dia. Tothom ha anat avui a escola?
Algunes famílies han decidit que per un dia, per aquest divendres, els seus fills ja no anirien a classe, altres, però sí que han decidit aprofitar aquest darrer dia de les classes. Les famílies i els docents s'enfronten ara a 15 dies de tancament preventiu de les escoles, uns 15 dies que podrien ser prorrogables depenent de l'evolució de la pandèmia i de les decisions que prenguin les autoritats sanitàries. Des d'Educació recorden, això no són vacances, són 15 dies en què s'ha de fer feina. Recorden que hi haurà deures per tothom, depenent del nivell educatiu de cada un dels alumnes. Els més petits tindran un reforç de lectura, mentre els més majors hauran de fer aquest deures mitjançant els correus electrònics i els mitjans electrònics. Especial atenció, recorden, des d'Educació, amb els alumnes de segon de batxillerat, perquè en uns mesos s'hauran d'enfrontar a la selectivitat. A les 8:30 del matí, els nens, juntament amb els pares, han fet el mateix recorregut que altres dies. Mentre algunes famílies han decidit que avui els seus fills ja no anaven a escola, d'altres hi han volgut anar. Para que tengan los deberes y que no pierdan materia y que podamos hacer cosas con ellos en casa. Els pares es mostren d'acord amb la mesura per tal d'evitar l'expansió del virus i pensen com s'hauran d'organitzar durant aquests 15 dies. Yo me quedaré con el niño hasta que me llamen del hotel y si es más, se prolongará más, pues eso, tiraremos de madre. Yo soy fija discontinua, así que hasta mayo no empezaría y nada, me quedaré con ellos y veremos qué pasa. Estamos hablando entre algunos papás que no van a trabajar y tirar a abuelos también, a ver cómo lo podemos hacer. A les escoles d'avui s'han celebrat reunions entre els professors. Molts directors d'escoles, instituts i fins i tot la Universitat de les Illes fan avui de gestors. S'han de tornar els pagaments d'escoletes matineres o de menjadors i suspendre el servei de transport d'aquells centres que ho tinguin contractat. Per als docents, aquest tancament al final del segon trimestre no trastocarà molt el curs. Perquè ara ja les notes pràcticament les tenien posades, de fet la setmana següent ja tenien juntes d'avaluació, llavors ara els mestres aquests dies farem feina damunt això. Clar, ja seria preparar feina pel tercer trimestre. Des de la Conselleria d'Educació s'ha enviat una instrucció específica als centres. Els sindicats educatius de l'ensenyament públic havien demanat la flexibilització de la jornada i el teletreball. I dins d'això se podrà flexibilitzar la jornada, per exemple, amb mesures de teletreball que permetin una atenció no presencial en els alumnes. A les Illes, 165.000 alumnes entre escoletes primària i secundària i 15.000 universitaris deixaran d'assistir a classe a partir del pròxim dilluns. A Menorca, la majoria de famílies han optat per dur avui els seus fills a l'escola, sabent que aquest serà el darrer dia en dues setmanes. Tot i això, un 20% dels alumnes han quedat a casa. També les activitats extraescolars públiques i privades veuen minvada l'assistència dels menors. Acadèmies i gimnasos es plantegen tancar per, diuen, contribuir en aquesta lluita contra la propagació del virus. L'assistència a les classes de ballet ha caigut en aquesta acadèmia de dansa de Menorca des de l'alerta sanitària. L'empresa ha incrementat les mesures d'higiene, però cada capvespre són centenars els alumnes que assisteixen a les seves classes i, tot i que formen part de l'àmbit privat, a partir de dilluns seguiran les instruccions del govern. En principi tancarem, perquè entenem que formen part d'aquest espai d'escolar o extraescolar en aquest cas, però que també hi ha els perills i és en una escola, tot i que en menor mesura, perquè sempre hi haurà menys quantitat d'alumnes aquí, però entenem que hem de tancar també. Avui, primera hora del matí, en aquesta escola de Maó, el 80% dels alumnes ha assistit a classe amb normalitat i a l'espera d'instruccions sobre com podran continuar amb el currículum d'estudis durant les properes setmanes. No sé què dir-te. Que avui, com que serà l'últim dia, intentaran deixar-ho tot el més arranjat possible. Bueno, me apañaré, creo que no iré a trabajar. Pues com ho hem fet sempre, faguem el que puguem i ja està. A partir de dilluns no hi haurà escola ni tampoc servei de menjador. La mesura també ha agafat per sorpresa les empreses de càtering escolar que ja han cobrat a les famílies les quotes pels menús de tot el mes. A les Pitiüses, més de 23.000 alumnes, des de les escoletes fins a la universitat, es veuen afectats per la suspensió de les classes. A Eivissa, molts pares estan d'acord amb la mesura. Per precaució, més que res. Tinc baixa de paternitat i podré estar a casa amb ella i amb l'altra nena i, bueno, pues farem coses a casa, tot el que es puga, jugarem. No és políticament correcte que se quedin els boixos en sus huelos, perquè se mamà té 79 anys, però és que és inevitable que se boixi puja i baixi. També som factor de risc, naltros. És una mica un rotllo, però millor això que no, que s'aferri per tot.
En alguns centres s'ha notat ja una menor afluència d'alumnat perquè hi ha hagut pares que ja no han dut avui els boixos al col·legi. A Formentera, els professors estan preocupats. Si del que es tracta és de contenir el virus, no té molt de sentit que podem fer feina des de la nostra casa, hagin de venir així perquè és un risc. Alguns pares i alumnes de Formentera creuen que les mesures s'haurien d'haver pres abans. Creo que es algo que se debería hacer prácticamente en toda Europa al mismo tiempo, o sea, debería ser coordinado. Son decisiones y hay que respetarlas. Están un poquito nerviosos, mamá, ¿por qué? Porque si nos tenemos que quedar en casa, hay que explicarles mucho. Una mesura que molts pares esperen que no s'allargui en el temps. L'IBE Salut ha informat que a partir de dilluns que ve els centres de salut dividiran els pacients amb afeccions respiratòries dels que no les tenen per evitar possibles nous contagis. Els professionals sanitaris insisteixen a demanar que la gent no visiti els centres de salut, sinó que facin les consultes telefònicament mitjançant el 061. L'Hospital de Can Mises potenciarà també l'atenció domiciliària per als nadons i per a les seves mares. En los centros dividir la atención a los pacientes en dos tipos. Uno sería los pacientes respiratorios, estarían físicamente separados de los pacientes no respiratorios con el fin de intentar minimizar los posibles contagios que pudiera haber. Empreses també posen en marxa els seus plans de contenció i prioritzen que els treballadors facin feina des de casa seva. Sí, avui el Parc Vic de Palma funcionava a mig gas i moltes empreses ja eren mig buides. La petita i mitjana empresa, però, considera que només el 15% dels llocs de feina de les Balears es poden fer telemàticament. I empresaris i sindicats han valorat avui les mesures econòmiques implantades pels governs central i autonòmic. Des de la petita i mitjana empresa demanen més ajudes per garantir la supervivència dels negocis turístics. Els representants dels treballadors, en canvi, reclamen flexibilitat per a les plantilles i poder-se adaptar a les noves circumstàncies. Clar, una de les coses que s'està dient als empresaris i les empresàries és bé, doncs, vos donarem financiació, vos donarem alguns crèdits ICO, però això al final ho haureu d'acabar pagant. Preveu que hi haurà expedient de regulació temporal, per tant, nosaltres el que hem reclamat és que s'atur que se consumesqui durant aquests mesos de regulació temporal, pues no compti. Que se den vacaciones, que se adelanten vacaciones, que, bueno, esas medidas de flexibilidad que paliarán temporalmente pues esta contingencia que nos supera a todos. El govern, recordem-ho, ha fet una crida a la calma i asseguren que estan garantits tots els subministraments de mercaderies i no fa falta, per tant, anar de manera massiva als supermercats. Els mercats municipals de Palma tenen avui més afluència de gent, però sense arribar als extrems que es viuen a algunes grans superfícies. Efectivament, avui en el mercat de Santa Catalina, Palma, hem vist com hi havia cos, especialment a les carnisseries. Els comerciants estan preparats per si l'Ajuntament els obliga a tancar els seus negocis. El mercat de Santa Catalina roman obert i els comerços fan feina amb normalitat. La direcció del mercat ha repartit avui entre els comerciants una nota informativa amb determinades mesures que han de prendre. L'Ajuntament de moment ens ha donat unes pautes per passar una circular informativa per prendre mesures sanitàries i de moment no s'han dit que podem tenir obert. Rentar-se les mans, anar alerta a tocar massa els clients, respectar les mesures del metro més o menys. I als comerços l'afluència ha crescut, tot i que sense arribar als nivells de com ho ha fet a les grans superfícies. Avui tal vegada una mica més boig que altres dies, però tot bé, la gent habitual i quatre que passen i bé. Els que més han notat aquest increment de clients són les carnisseries. En algunes hi havia llargues coes, mentre que d'altres ja s'havien acabat o pràcticament determinats productes. Igual, han de bòlit. A més, no m'hauran servit tot el gènere que havien demanat, m'hauran dit que arribarà, però arribarà més tard. La direcció del mercat assegura que està en constant contacte amb l'Ajuntament de Palma per si es dona l'ordre de tancar, una cosa que fins ara no s'ha produït. Precisament, la presidenta del govern, Francina Armengol, ha anunciat fa només uns minuts que es permetran les paradetes de fruita i de verdura en els mercats municipals. Contesta així a la reivindicació d'Unió de Pagesos que sol·licitava precisament aquesta mesura després que avui matí alguns municipis hagin suspès els seus mercats setmanals.
Algaida és un dels municipis que han suspès avui matí el seu mercat setmanal, una mesura que ha deixat buit el centre del poble i ha obligat els veïns a cercar alternatives per comprar fruita i verdura. Comprant-se fruita a plaça, però com que no hi ha res, hem anat a la botiga. Tampoc no és que hi hagi molta de gent per aquest mercat. Han de viure i han de menjar. La gent se'n va al Mercadona que van a aglomeracions i també és un foc de contagi i això no es tanca. En aquest sentit, Unió de Pagesos ha criticat que se suspenguin els mercats setmanals quan els supermercats i les grans superfícies continuen oberts i precisament amb una activitat frenètica aquests dies. Ara estem en un moment que l'abastiment de la població és un fet important, els pagesos produeixen, evidentment, producte local i allò que hem d'aconseguir és que tots els mercats puguin tenir obert només els pagesos que puguin abastir a tota la població. A Binissalem avui matí també s'ha suspès el mercat, però dos venedors han venut fruita i verdura des dels seus vehicles aparcats a la plaça. Yo me he acercado, digo, bueno, si hay algo, hay algo y aprovecharemos. No ho sabia si hi hagués mercat o no, però mira, han vengut i han carregat. En una reunió d'urgència celebrada entre els batles de la Mancomunitat del Reiguer, s'ha recomanat als ajuntaments que permetin els mercats setmanals per evitar aglomeracions als supermercats. Això sí, únicament es podran instal·lar parades de productes alimentaris. I ara sí, vos podem oferir la informació referent a les mesures que estan posant en marxa les empreses per facilitar la feina des de casa. Ho veiem. Les empreses tecnològiques són les que ho tenen millor per implantar el teletreball i això ja es notava avui al Parc Vic de Palma. Algunes, com Habitissimo, ja estaven pràcticament buides. Ahir vam aixecar la recomanació de teletreballar per tota l'empresa, vam enviar un correu a hora baixa i així com ho vam fer en 3-4 hores vam repartir tots els portàtils que teníem disponibles i avui ja només han vingut les persones que per circumstàncies especials havien d'estar aquí a l'oficina i esperant que a partir de la setmana que ve només hi hagi 3-4 persones que hagin d'estar aquí a l'oficina. Avui matí han repartit 70 portàtils més als treballadors i ja fan feina per obrir nous canals de comunicació. Hola, Patri, ¿qué tal? Buen día. Hola, Vero, ¿qué tal? Buenos días, ¿cómo estás? Bien, todo bien. Escucha, ¿tienes datos de destinos donde hay más cancelaciones de las que se estén viendo con Insights? És una comunicació habitual entre els treballadors de TravelGateX que ja fan feina íntegrament de manera telemàtica. Hemos decidido que, bueno, todo el equipo, más de 120 personas, estemos trabajando desde casa. Para ello hemos creado un canal interno de comunicación donde vamos teniendo reuniones diarias por equipos intentando ver las mejores fórmulas para seguir ayudando a nuestros clientes. Des de la petita i mitjana empresa, però, expliquen que el teletreball només és possible en un 15% de les feines a les illes. I els hotels de l'illa d'Eivissa ja comencen a retardar les seves obertures algunes setmanes per mor de la pandèmia. És el cas de l'Eivissa Gran Hotel, que amb 250 empleats ha decidit posposar la seva obertura de la Setmana Santa al mes de maig. I alguns establiments oberts per l'Imserso ja han tancat, mentre que Palladium també ajorna la posada en marxa d'alguns dels seus establiments. També en el món cultural hi ha hagut cancel·lacions. El president de Live Nation Espanya, establert a Eivissa, ens explica quina és la situació. El president de Live Nation Espanya, la principal productora de concerts i festivals a escala mundial, s'ha vist obligat a posposar tots els esdeveniments preparats entre març i abril a territori estatal. Des del seu domicili eivissenc, Pino Saglioco ens explica com Guns N' Roses, Dua Lipa o Jade Bird seran algunes de les estrelles internacionals afectades per la limitació a menys de 1.000 persones per aglomeració. Y así estamos cancelando todos los artistas que teníamos en marzo y abril. El panorama va muy mal, que si nosotros tenemos mucha preocupación, porque como puedes imaginar, que si va a ir muy fuerte lo que viene por delante, que si esto ya no es un problema de aquí, es un problema mundial. En el sector hoteler, la cadena Azuline ha decidit tancar 4 hotels enfocats a l'Imserso i Palladium ja ha retardat algunes obertures d'establiments a les Pitiuses. A l'hotel de més gran categoria d'Eivissa, amb 250 empleats, ja han decidit retardar la reobertura del 8 d'abril al 1 de maig. La gent està apurant fins a l'últim moment i a l'espera d'esdeveniments, a veure què passa i demés, però bueno, la previsió és que les reserves vagin una mica menys, i sobretot en aquests mesos d'abril i maig. A més de l'allotjament, s'ha hagut de posposar noces i reunions de negocis que es miraran de reprogramar a maig o juny, si és possible.
els treballadors de l'Ibiza Gran Hotel, la gran majoria fixos discontinus, correran unes setmanes la seva incorporació a la feina, mantenint els mateixos mesos de contracte. La direcció vol allargar el tancament més enllà de l'octubre. L'Associació d'Oci Nocturn d'Eivissa, que engloba 40 empreses, es reunirà el pròxim dilluns de matí, potser de manera telemàtica, per decidir si es cancel·len els openings previstos per principi de maig. I a Menorca, matí de reunions i trobades informatives al Consell i entre Consell i Ajuntaments per complir les mesures de prevenció, facilitar la conciliació i també garantir els serveis bàsics als ciutadans. Sí, mesures que van des de mantenir oberta l'atenció ciutadana i augmentar la neteja viària fins a reduir al màxim la possible afectació de serveis com la policia. En aquests moments se celebra una reunió al Consell entre els responsables de personal i els representants dels 450 treballadors, una trobada del Comitè de Salut Laboral en la qual els representants sindicals hi han dut una dotzena de propostes, començant per permisos de dret inexcusable perquè els treballadors amb malaltia crònica no hagin d'anar als seus llocs de feina. A totes aquelles companyes i companys que tenen família a càrrec i que ara mateix, en la situació de tancament de les escoles, pues, en aplicació de la norma podran o proposar que gaudesquin de forma escalonada o continuada d'aquest dret. Els torns de les plantilles, fer-los alternatius, a fi que el personal no coincideixi en el mateix servei. En el cas d'administracions més petites, també es fa feina per combinar la prevenció amb el manteniment de serveis, com ara l'atenció al ciutadà, i garantir-ne de bàsics com la policia i el servei de neteja. Me reuniré amb tots i cada un dels policies, vull que tothom tingui informació de primera mà, també amb la brigada, amb el servei de neteja. Hem intensificat el servei de neteja en els espais públics. Esmenta finalment que el Consell de Menorca acaba de posar en marxa un servei de WhatsApp i d'Instagram per informar sobre el coronavirus. Ho hem dit en començar l'informatiu, el govern ha decidit endurir les restriccions per evitar l'accés als llocs on es puguin produir aglomeracions. La presidenta Francina Armengol ho ha anunciat en una roda de premsa que ha acabat fa només uns minuts i que heu pogut seguir en directe aquí a IB3 Televisió. Sí, insistim, Armengol ha demanat calma, evitar sobretot els llocs amb massificacions aquests 15 dies. El consolat de Maia, Montserrat Vall Ribera, bon dia, Montserrat, conta'ns què més ha dit. Sí, a més de les mesures anunciades avui, el Consell, ahir, volia dir, avui el Consell de Govern ha aprovat de noves. La més significativa és el tancament dels establiments d'oci nocturn durant dues setmanes. Discoteques, bars, casinos i sales de joc. Pel que fa als restaurants i a les cafeteries, hauran de reduir un terç els seus aforaments amb un màxim de 300 persones. Pel que fa al transport, es suspèn la connexió amb Cabrera i també es redueixen les d'Eivissa i Formentera amb un màxim de 10 freqüències per cada sentit. A més, la presidenta Francina Armengol ha anunciat que demà reclamarà al president del govern central, a Pedro Sánchez, que restringeixi al màxim la sortida de ciutadans de les zones més afectades, com ara Madrid. Armengol ha dit que no té sentit, que no és lògic que aquí a la comunitat autònoma s'adoptin mesures de xoc i que després arribi un flux massiu de persones. També ha assegurat que aquestes persones que arribin als aeroports se'ls informarà, se'ls recomanarà que es quedin 14 dies a casa seva. Davant les imatges de cues als supermercats i de compres compulsives, la presidenta del govern també ha demanat calma perquè, ha dit, no hi ha un problema d'abastiment de productes alimentaris. Fer compres massives, que hi hagi tranquil·litat, que hi hagi calma, que totes les botigues, tots els supermercats, totes les línies de transport estan funcionant en normalitat i, per tant, no és necessari que facem grans compres massives, sinó això crea més problemes que no genera solucions. Demanaré al president del govern d'Espanya que siguin molt més estrictes en l'entrada per vaixell i per avió de les persones que venen a la nostra comunitat autònoma. Nosaltres entenem que és un sacrifici que demanant de 15 dies, en aquest moment si demanant que la gent se quedi a casa, no té molta lògica que vengui la gent de forma massiva a la nostra comunitat autònoma, més en el component que li explicava avui, que tancam tots aquests espais, que nosaltres anirem prenent les mesures en el moment que pertoqui, com pertoqui, i en la màxima duresa per protegir la població d'aquestes illes. Una de les mesures preses pel govern, ho hem dit, és reduir les connexions marítimes entre les Pitiuses. Al port de la Savina hi ha Regina Mayans. Regina, endavant.
Bon dia, així és. A petició del Consell de Formentera s'ha decidit reduir el nombre de trajectes marítims entre les Pitiüses. Així, doncs, hi haurà 10 trajectes d'anada i 10 de tornada. Es mantindrà la primera i la darrera hora, barca de primera i darrera hora, perdó. S'intentarà que aquestes barques que realitzin els trajectes siguin mixtes, és a dir, que puguin transportar tant mercaderies com passatgers per garantir així l'abastiment a la Castilla. Encara s'està sopesant quan es començaran a aplicar aquestes mesures, però no està descartat que pugui ser demà mateix. Estem encara treballant en quines freqüències seran. Es garantirà sí o sí l'abastiment de l'illa i que tinguem tots els productes que necessitem, i estem treballant conjuntament amb altres coses per organitzar un control al port, cosa que també demanarem al govern de l'Estat i al govern de la comunitat autònoma, que en el moment que sigui possible passin a fer-lo de la manera que toca. I a Formentera, el Consell també ha pres altres noves mesures de contenció i prevenció del virus. De moment, recordem-ho, a Formentera no s'ha registrat cap cas positiu. Durant dues setmanes romandran tancades diferents instal·lacions esportives com la piscina municipal, el poliesportiu o el camp de futbol. També a l'àmbit cultural s'hi veu afectat. Ja estan tancades la Biblioteca Sant Francesc, el Museu Etnològic i el Far de la Mola. A més, pel que fa al transport públic, es garanteix la mobilitat a l'illa, però s'ha recomanat a taxistes i a la concessionària dels autobusos que incrementin les mesures d'higiene. I a Eivissa, en aquests moments, compareix en directe el president del Consell Insular per informar també de noves mesures preventives que s'establiran a l'illa d'Eivissa. Connectarem en directe amb els companys de la Petició Major tot d'on acabi aquesta compareixença. Sí, des d'avui, recordem-ho, ja està en vigor la prohibició d'escales de creuers turístics als ports de totes les illes decretada pel Govern Central. Durant les dues setmanes de suspensió estava prevista l'arribada de 15 creuers arreu de la comunitat. Alguns negocis vinculats als creueristes ja han hagut de baixar la persiana. Comerços i bars de la zona de la Catedral de Mallorca afirmen que la baixada de clients ja es nota i diuen que estan a l'expectativa. És el port de Palma avui, ja creuer a la vista. Fins al 26 de març està prohibit pel govern central qualsevol escala de creuers turístics vinguin d'on vinguin a causa del coronavirus, no només d'Itàlia. Això sí, demà es permetrà l'arribada de creuers, però només perquè baixin els ciutadans que pensin quedar a l'illa. Les primeres conseqüències econòmiques ja es veuen. Aquest negoci de lloguer de bicicletes a la terminal de Palaire s'ha tancat indefinidament. A la catedral, la zona més visitada, comerços i bars entenen la mesura, malgrat que el negoci en surt molt perjudicat. Evidentemente nos hace un traje a todo el mundo, pero si somos responsables y entendemos que la única manera de parar esto es que todos seamos responsables, nos quedemos en casa, los que podamos. Tenien que fer cridament d'empleats i ho van aturar tot la setmana passada perquè no saben què passarà, estan tots igual. Casi no entra nadie, hacemos muy poquito, la gente está muy asustada, bueno, ya habéis visto los supers están a rebasar todo. Y el miedo, hay mucho miedo, la gente no sale de casa, es todo. Como no hay crucero y todo cerrado, pues la gente... Tampoco hay mucha gente, porque ahora tampoco es fecha de trabajo, ni fecha, pero bueno. La previsió és que durant aquestes dues setmanes deixaran de venir a fer escala 12 creuers al port de Palma amb capacitat potencial de passatgers de 30.000 turistes. Al port d'Eivissa, un creuer amb capacitat per a 1.000 passatgers, i al port de Mahó, dos vaixells de 500 passatgers cadascun. Es tracta d'evitar el que va succeir dimecres passat a Palma, en l'arribada de 3.000 creueristes, molts procedents d'Itàlia. Yo esta semana aquí he atendido gente italiana que venían del Grandiosa, que venían del Esmeralda. Y ya mi hija me dice, mamá, por favor no vengas por si acaso. Sí, yo me siento súper bien, pero nunca se sabe. A la poca afluència de turistes s'hi suma el tancament de les visites a la catedral al Palau de la Modaina. La radiografia del Covid-19 deixa a Espanya, de moment, 120 morts i més de 4.200 casos confirmats, 1.200 positius més que en la jornada d'ahir. La majoria són a la Comunitat de Madrid, amb gairebé 2.000 casos i 64 morts. La segueixen al País Basc, amb més de 400 contagis, Catalunya, amb 316 positius, i la Rioja, amb 240 infectats en Covid-19. I també augmenten les altes hospitalàries, amb gairebé 190 persones que ja han superat la malaltia. Des d'avui tanquen els centres educatius de la majoria de comunitats autònomes.
10 milions d'alumnes no aniran a classe durant el manco dues setmanes. Les autoritats demanen a la població no sortir de casa i limitar els moviments als imprescindibles. Com dèiem, en aquests moments hi ha 4.200 casos confirmats a tot Espanya i 120 morts. La Comunitat de Madrid registra, com dèiem, la majoria dels casos de tot l'Estat i s'espera que aquesta setmana hi hagi un repunt. Està previst que el president del Govern Central, Pedro Sánchez, comparegui d'aquí uns minuts. Joan Guirado és a Madrid. Joan, connectam en directe amb tu. Se sap alguna cosa del que dirà Sánchez? Bona tarda, Àngela. Doncs sí, podem avançar a IB3 que Pedro Sánchez anunciarà, decretarà l'estat d'alarma. No ens detallen des de Moncloa si aquest decret que haurà de convalidar posteriorment el Congrés dels Diputats, suposem que també de forma telemàtica, afecta només a la Comunitat de Madrid o afectarà a tot el territori nacional. Ens diuen que porten des d'aquest matí acabant d'avaluar les conseqüències de que només afecti a la regió de Madrid o que afecti a tot l'Estat, on també hi ha altres casos i on altres presidents ja han dit que pensaven decretar una mesura similar. A Madrid la situació és cada vegada més preocupant. Aquest matí la presidenta de la comunitat, Isabel Díaz Ayuso, ha reunit de forma extraordinària el seu Consell de Govern per prendre mesures que coneixerem al llarg del dia d'avui. De moment el que sabem és que tanquen tots els restaurants, els bars de la capital. Aquest matí la policia municipal ja ha anunciat els restaurants que havien de tancar, les terrasses, i que la situació als hospitals és cada vegada més complicada. Estan pràcticament saturats i avui hem conegut que hotels com aquest que tinc a la meva esquena, propietat d'una cadena balear, ha posat a disposició de la comunitat tot aquest hotel perquè es converteixi en un hospital temporal per acollir aquelles persones que tinguin els símptomes del coronavirus però que estiguin lleus. Reforçar el sistema de salut, protegir l'atenció a les famílies i injectar liquiditat a les empreses. Són els objectius del pla de xoc contra el nou coronavirus, un primer paquet de mesures econòmiques i sanitàries aprovades al Consell de Ministres Extraordinari que cerca contenir la pandèmia del Covid-19. Per fer front a l'emergència, el govern central transferirà 2.800 milions d'euros a les comunitats. És una quantitat que va permetir a les regions, a nostres comunitats autònomes, reforçar sus servicios sanitarios. L'executiu injectarà 1.000 milions d'euros per intervencions sanitàries i garantirà el subministrament de material mèdic. Hemos adoptado una norma para que el gobierno pueda regular los precios de los medicamentos y el material sanitario esencial. Es concediran moratòries fiscals de 6 mesos sense interessos en el pagament d'impostos per a les pymes i els autònoms. Esto es una importante medida que va a permitir inyectar unos 14.000 millones de euros de liquidez en nuestro sistema económico. També es posa en marxa una línia de crèdit de 400 milions d'euros per a les empreses del sector turístic, del transport i de l'hostaleria. S'amplien les bonificacions de la Seguretat Social en contractes de fixos discontinus i es flexibilitzen els horaris d'operacions de vols. Todos conocemos el papel motor que tiene el sector turístico en el buen funcionamiento de nuestra economía. En clau social hi haurà 25.000 milions d'euros per garantir l'alimentació dels menors més vulnerables afectats pel tancament de centres educatius. Amb tot, Pedro Sánchez fa una crida a la disciplina social i no descarta mesures per aconseguir contenir el nou coronavirus. Recordant, pendents també d'aquesta compareixença d'aquí uns minuts de Pedro Sánchez, connectam ara en directe amb Eivissa, el president del Consell informa en aquests moments de les mesures preses per prevenir el contagi del coronavirus. És Vicent Marí, el president del Consell. Mateix, és aquesta roda de premsa, senyal que ens arriba en directe al Consell d'Eivissa. Vicent Marí s'ha reunit amb els batlles per prendre noves mesures a l'illa per la contenció del coronavirus. El sentim. És complexa, és una situació inèdita i les mesures que s'estan adoptant per part de les autoritats sanitàries, del govern central i del govern balear, són canviants. Ara estem dient això i quizà més tard hi hagi unes altres mesures que es vagin adoptant. En tot cas, des dels ajuntaments i del Consell Insular farem cas i seguirem i aplicarem totes les mesures que ens venguen tant des de la Conselleria de Sanitat, del govern balear, com del govern central, com no pot ser d'una altra manera. Ara, el principal és evitar contagis, l'expansió d'aquesta malaltia i, per tant, totes les mesures que es vagin adoptant els farem públiques i els implementarem. També pregunten per la situació de ports i aeroports, si veu recomanable tancar 6 dies en cada dia.
Sí, ho he comentat. Des del govern balear s'ha plantejat la possibilitat en el govern central de restringir determinats accessos, establir controls, però això és una mesura que té que adoptar el govern central i estem el que se mos indiqui en aquest cas. Evidentment, hi ha comunitats més afectades on s'estan aplicant restriccions més dures, més greus, i afectaran també en el trànsit d'aquestes comunitats cap a Eivissa. Vull dir que hi haurà restriccions, però això ja es veu en clau nacional i aquí és el govern central el que té que aplicar aquestes mesures. I evidentment, si s'apliquen mesures també de control en els aeroports i en els ports, aquella gent que ve de zones que hi ha més afectació, s'ha recomanat també per part del govern balear que la gent siga precavida, estiga a casa seva, d'alguna manera estiga sense sortir al carrer, doncs per evitar el màxim de contagis. La prudència en aquest cas és el més adequat i qualsevol possibilitat que pugui suposar un contagi, doncs hi ha que intentar evitar-la i s'apel·la també a la responsabilitat de tots els ciutadans. Eugenia Rodríguez, de Diari Digital, demana si tancaments de bars i restaurants s'ha plantejat i si és una mesura que trobeu recomanable. S'han aplicat per part del govern, s'han aplicat que a determinats establiments es redueixi el seu aforament amb un terci. Vull dir, això és la mesura que ara s'ha posat dalt la taula i, per tant, doncs, en aquest cas no hi ha altres notícies al respecte. Aquesta és la informació que acaba de dar ara mateix el govern balear. Hi ha diversos periodistes que pregunten si educar-se o si desbloquells haurien de retardar... Compareixença, ho veiem en directe de Vicent Marí, president del Consell d'Eivissa. Reconeix que la situació és complexa i inèdita i que les mesures són canviants perquè la situació també és canviant a cada moment. S'han de restringir determinats accessos que s'han de delimitar i s'ha de demanar consell amb el govern de les Illes Balears. I forta remuntada de les borses després de l'esfondrament històric d'aquest dijous. L'IBEX 35 ha recuperat un 8% i frega en aquests moments els 7.000 punts després dels anuncis d'ajudes multimilionàries dels governs per aturar la crisi del Covid-19. Els compradors aprofiten ara el trau baix de les accions de moltes empreses i tots els índexs europeus estan en positiu, amb uns increments mitjans d'un 8%. La treva s'estén a la prima de risc espanyola, que davalla 10 punts, i el petroli, que remunta fins als 34 dòlars al barril de Brent. A tot el món, la pandèmia del nou coronavirus ja ha superat els 135.000 contagis i ja s'ha estès a més de 120 països. El Covid-19 suma més de 5.000 víctimes mortals a tot el món i prop de 70.000 persones ja han superat la malaltia. Portugal suma més de 100 casos i ha declarat l'estat d'alarma. Itàlia, com ja s'han contagiat més de 15.000 persones i les víctimes superen el miler de persones, ha arribat l'ajuda mèdica de la Xina, país originari del coronavirus, amb 30 tones de material mèdic i un equip de 9 experts que contribuiran a lluitar contra la pandèmia. La inflació ha davallat durant el mes de febrer per la reducció del preu dels carburants, però les Balears tenen una taxa superior a la de la resta de l'Estat. A les Illes, l'IPC baixa un 0,2% respecte al mes de gener, però puja un 1% respecte de l'any passat. A tot Espanya, els preus es redueixen una dècima en comparació mensual i augmenten un 0,7% en taxa anual, 4 dècimes manco que la darrera dada. El preu del transport és el que més davalla, influït per la caiguda del 2,3% dels carburants respecte del mes anterior. Seguim amb la informació relativa al coronavirus. El lehendakari Íñigo Urkullu ha declarat avui l'emergència sanitària a Euskadi. Aquesta emergència faculta al govern basc a prendre mesures extraordinàries com el confinament de poblacions. Sí, precisament. La Generalitat de Catalunya ja ha adoptat aquesta prevenció a Igualada i a d'altres 3 poblacions. La mesura, que afecta 70.000 persones, pretén contenir el brot que hi ha a l'Hospital d'Igualada. Confio molt, molt en els igualadins i igualadines, en els veïns i veïnes d'Igualada, d'Òdena, de Vilanova del Camí i Santa Margarida de Montbui. Molt, com a conciutadana d'Igualada. Si es pren aquesta decisió, aquesta mesura, és perquè estem fermament convençuts que és necessària.
Emocionada, la consellera de Salut de la Generalitat, Alba Vergés, residenta a Igualada, informava que des de la passada mitjanit les quatre localitats barcelonines estan confinades per ordre de la Generalitat. Aquesta mesura vol evitar la propagació del brot de coronavirus que afecta aquesta zona i que ja suma 58 contagis. Hi ha 49 sanitaris afectats i 200 professionals més confinats en els seus domicilis. Hem detectat aquest creixement fort a Igualada i, per tant, estem obligats per responsabilitat pública a actuar. Una abraçada molt gran als veïns i veïnes, als meus pares, al meu marit i als meus fills. La mesura afecta 70.000 persones. Ningú no pot entrar ni sortir del perímetre d'aquests municipis, excepte els qui prestin serveis bàsics. En les hores prèvies al tancament només es va permetre la sortida de les persones dins del perímetre amb residència a l'exterior. Cap a les 6-7 de sobre baixa, més o menys, van començar a arribar camions i furgons de Mossos d'Esquadra i de nou s'ha confirmat que estava tot confinat i que no podíem entrar, a Igualada, però no es podia sortir d'Igualada a partir de 12 de vespre. De les 9 a les 12 hi havia aquestes hores de marge per si algú havia de sortir i a partir de les 12 quedava totalment confinada la ciutat. Més d'un centenar d'efectius dels Mossos d'Esquadra estan mobilitzats per garantir el confinament. En cas d'incompliment, les sancions previstes arriben als 60.000 euros. I la sala del govern del Tribunal Superior de Justícia de les Illes, el màxim òrgan de decisió dels jutges a Balears, s'ha reunit a l'una del migdia per avaluar possibles restriccions en l'activitat judicial. De moment, seguint les indicacions del Consell General del Poder Judicial, es pot estar, volien dir, de cada jutge, la suspensió d'algunes actuacions. Sí, el Servei Comú dels Jutjats de Palma, encarregat de notificacions físiques, ha suspès però totes les diligències excepte aquelles considerades essencials. La mesura afecta tots els jutjats, a excepció de penal i d'instrucció. Tot així, avui l'activitat a l'audiència s'ha desenvolupat en total normalitat i s'ha duit a terme la vista prèvia amb els quatre acusats del conegut com a cas IME. Sí, es tracta d'una peça derivada del cas de la policia local en el qual s'investiga el presumpte desviament de 754.000 euros entre els anys 2011 i 2016. Els acusats són els que va ser gerent de l'Institut Municipal d'Esports de Palma entre el 2011 i 2015. Antonio Ramis, el cap de manteniment, Alberto Serna, l'administració de Roig, Antoni Roig, i el cap de producció de la companyia, Bartolomé Colom. El fiscal demana per a ells penes que sumen 24 anys de presó per delictes de malversació, frau i prevaricació. La data del judici s'ha fixat per als propers dies 6, 7 i 8 de maig. Moment ara de donar una ullada al temps que tenim. Tomàs, quina és la previsió per aquest cap de setmana? Bon dia, Xavi. Doncs sembla que tindrem un temps tranquil, en presència de qualque ningú, sobretot durant el dia de demà a Mallorca i a Menorca, de matí deixat més tapat, però després amb més clarianes i amb el vent que davallarà la seva intensitat. Avui ha bufat de gregal i ha fet davallar els termòmetres notablement. De fet, ara mateix cap al nord de Mallorca no arribam a superar els 17-18 graus i ahir en aquest punt cap a la zona de Son Serra de Marina, de platges de Moró, arribàvem als 28, per tant una davallada notable. Demà les temperatures es tornaran a remuntar i això sí, a l'espera de canvis importants que podrien arribar a partir de dilluns. Les vendes de formatge amb denominació d'origen de Menorca es mantenen gràcies a l'augment a Catalunya i a la resta de la península. El mercat nacional ha aconseguit contrarrestar la caiguda d'exportacions del formatge als Estats Units per mor de les noves polítiques d'aranzals. Les 48 formatgeries inscrites a la denominació d'origen Mahó Menorca, 42 d'elles artesanes, van vendre l'any 2019 un total de 2,5 milions de tones de formatge per un valor de més de 16 milions d'euros. Jo no crec que sigui un estancament del mercat ara, perquè dos anys més o menys iguals, sinó també un poc per altres formatges que ens entren dins del nostre mercat, si en va provant, no? I la feina nostra ara, o la feina de les empreses, no? Sortir més cap a l'exterior. 90, 60, 90, les mesures que fa uns anys alguns asseguraven que eren perfectes per a la dona, és el títol ara de la darrera exposició que fa la Galeria Pascual de Cabo de Palma. Sí, obres que dialoguen entorn dels cànons de la bellesa, entesos per un artista multidisciplinar com Carlos Penas.
D'un concepte de bellesa molt particular parteix la darrera exposició de Carlos Penas. Per evitar les medidas perfectes de la mujer, que suelen ser 90-60-90, la perfección está en la emoción, el sentir, emocionarse, el querer. Pintor, escriptor, escultor i fotògraf, Penas viu un món de codis i suggeriments marcats per la sexualitat. Sexualidad es cualquier zona erógena, es cualquier sentimiento que te haga sentir. Naturalidad, ¿no? Sexualidad es como tener pelo, es inherente. La mostra la formen un seguit de pintures a l'oli amb infinites interpretacions que contenen missatges ocults al seu interior. Todo está oculto. Siempre intento escapar del realismo porque a veces me aburre aunque lo admire. Podeu submergir-vos en l'eclèctic món de Carlos Penas fins a finals de mes a la Galeria Pascual de Cabo de Palma. Braç a braç i l'ànima al davant. Així ens convida a saludar-nos Jorge Drexler, la cançó que ha compost per fer una crida a la responsabilitat social davant aquesta crisi sanitària del coronavirus que ens envolta. Poesia i sentit comú són els elements d'aquesta peça que el músic uruguaià va enregistrar en mitjans casolans el passat dia 10 de març a la seva habitació, un hotel de San José, Costa Rica, on havia programat un concert que, sí, s'hagué de suspendre també per molt del coronavirus. Finalment, però, Drexler va fer el concert per reproducció en continu des del mateix teatre, això sí, sense públic. Mira la gente a los ojos, demuéstrale que te... L'oci nocturn, ho hem vist en començar l'informatiu, també és un dels sectors afectats per les noves restriccions per evitar contagis de coronavirus. Sí, ho hem vist en el concert de Drexler, també ho veurem a bars i locals d'oci nocturn, gimnasos, instal·lacions esportives, que aquí a les Balears hauran de tancar les portes durant els propers 15 dies. Restaurants i sales de cinema hauran de reduir el seu aforament a un terç de la seva capacitat total. Imatges com aquesta deixaran de produir-se al Manco durant les properes dues setmanes. El govern ha anunciat el tancament de locals d'oci nocturn, així com gimnasos i instal·lacions esportives com a mesura de contenció del coronavirus. Quedaran tancats durant aquestes dues setmanes totes les discoteques, pubs, sales de festa, cafès, concerts i sales de ball. També quedaran tancats gimnasos i instal·lacions esportives. Després prendrem mesures de reduir aforaments a llocs on hi pugui haver contaminacions i que per tant la gent pugui estar més esponjada, pugui estar més separada. Això vol dir que tots els bars, restaurants i cafeteries tipificats legalment com a tals, així com cinemes i teatres, hauran de reduir obligatòriament els seus aforaments un terç del seu aforament previst. Vol dir prendre les mesures perquè la gent pugui estar a les distàncies que siguin raonables des del punt de vista sanitari. Preocupació, però també comprensió entre els empresaris del sector. De fet, molts d'ells ja havien avançat els tancaments dels seus negocis a la publicació de les noves mesures per part del govern. Intentar avançar-nos a les medidas, sobretot col·laborar con la administració, perquè jo crec que esas medidas que están impulsando, aunque no nos garantizan nada porque no tenemos experiencias previas, sí que por lo menos van a paliar según qué tipo de situaciones que pueden ser muy complicadas. Les persones interactuen entre si estant en un espai reduït o tancat i això pot provocar, evidentment, que el virus se pugui propagar. Crec que nosaltres hem d'entrar en consciència i les mesures s'han de ser ben clares. Crec que el que s'ha de fer és ser responsables i cessar l'activitat. Tot i que les conseqüències econòmiques d'aquesta crisi sanitària entre el sector de l'oci i serveis seran més que notables, els empresaris fan una crida a la responsabilitat social. I la Fira del Ram de Palma també queda suspesa temporalment. La Junta de Firaires va prendre la decisió a hora baixa, diuen, per responsabilitat. Avui de matí ho han comunicat a tots els firaires en una reunió al recinte de Son Fusteret, a Palma. El que no faran per ara és desmuntar les extraccions en espera de com es desenvolupen els esdeveniments. La Fira del Ram es va inaugurar fa un parell de setmanes i tenia previst romandre oberta fins dia 19 d'abril. I les telefonades, òbviament, al 061 s'han disparat. De mitjana en reben cada dia 2.500, de les quals 800 estan directament relacionades amb el coronavirus. Per poder donar resposta a totes les cridades, el servei ha habilitat ja 12 línies més i ha contractat 60 professionals nous.
El missatge és clar. Qualsevol persona que tingui una dubte perquè té símptomes respiratoris i ha estat en contacte o creu que ha estat en contacte amb qualcú o ha estat a qualque banda que creu que és d'aquestes calentes, 061 i allà trobarà la resposta. Un servei que avui de matí presenta aquest aspecte. S'hi han habilitat 12 línies noves i avui s'hi han incorporat 60 professionals més. Tot per atendre les més de 2.500 telefonades que de mitjana reben aquests dies. Són el doble de l'habitual. Prop de 800 estan relacionades amb el coronavirus. En aquest cas es fa un formulari per saber quins són els símptomes i si s'ha viatjat recentment a algun destí de risc. De ser així s'envia un equip al domicili per realitzar la prova. Si aquest pacient és positiu i pot estar a domicili, és a dir, el seu estat clínic ho permet, que el seu domicili estigui en condicions i que el nucli familiar estigui en condicions de cuidar aquesta persona, però el que se fa és avisar els equips domiciliaris i aquests faran tot el seguiment. De fet, tan sol de moment el 20% dels positius precisen d'ingrés hospitalari, d'aquests el 5% cures intensives. Evita que els hospitals no estiguin plens de malalts que no tenen que estar allà. No congestionem els hospitals. De moment, atenció primària no cancela cap de les consultes ni cites amb l'especialista programades per la setmana que ve. Això sí, aquelles que es puguin resoldre via telefònica s'hi faran. Separam l'atenció en dos vies, com dos centres de salut en un. Una part que serà la part respiratòria i una part d'atenció general. Tothom que està citat ha de venir, l'únic que rebrà una cridada telefònica prèvia perquè se pugui veure si realment té símptomes respiratoris, pues no vendrà i anirà amb el professional d'atenció primària en el seu domicili. L'objectiu és evitar els mínims desplaçaments possibles. Tant de bo tots els problemes de la vida tinguessin tan fàcil solució. Llum, fibra, mòbil. A U Energia, xerram com tu. Els recintes esportius de les Illes Balears quedaran buits aquest cap de setmana. El municipal de Ciutadella, el de Palma, l'estadi de Sant Moix, com a mostra del que succeeix, queden orfes de competició davant la suspensió de les diferents lligues al Manco les dues pròximes setmanes. L'esport atura pel coronavirus. Bon dia. Primer es varen suspendre els partits i ara també se suspenen els entrenaments. La Federació Espanyola de Futbol a Besamú i aquest comunicat que veus en què recomana que els equips aturin la seva activitat. Aquesta notificació ha arribat just després que el Mallorca fes avui el seu entrenament habitual avui de matí. El que havia de ser el seu pròxim rival a la Lliga, el Barça, havia anunciat que continuaria fent feina mentre no se suspenés el seu partit de Champions davant el Nàpols. Però aquest dia ha arribat, el Barça també atura. I la UEFA, amb aquest altre comunicat que també veus, ha anunciat també avui que totes les competicions europees queden ajornades. Els partits de tornada dels vuitens de final de la Lliga de Campions i la Lliga Europa programats per la setmana que ve no es disputaran en les dates que estaven previstes. Per tant, també s'hauran d'ajornar les eliminatòries dels quarts de final. Alguns partits ja havien quedat ajornats, com per exemple és el cas del Manchester City-Real Madrid i el Juventus-Lió, perquè, recordem-ho, el conjunt madrileny i també l'italià havien quedat ja en quarantena. I no només queden ajornades les competicions de la UEFA. Avui també s'ha decidit finalment suspendre la Premier League de moment. Ahir Miquel Arteta, l'entrenador espanyol de l'Arsenal, va donar positiu per coronavirus i en un primer moment només s'havia suspès el partit dels Gunners. Però finalment, com dèiem, la Lliga anglesa s'ajorna al Manco fins dia 3 d'abril. Bé, i a porta tancada, de moment entrenen l'Urbia Vòlei Palma i el Connecta Balear Manacor. La Superliga masculina de vòlei també està paralitzada com a mesura de prevenció pel coronavirus. Avui hem estat amb els entrenadors dels dos equips per saber com fan front en aquesta situació excepcional. Amb incertesa viuen aquests dies Marcos Dreyer i Lluís Molada. La Superliga masculina de voleibol s'ha paralitzat a falta de dues jornades per acabar la lliga regular. Con preocupación porque voy dándome cuenta que no tenemos ninguna decisión a tomar, que no esperar, porque al final las cosas están cambiando a horas. Dilluns diran una informació, dimarts una altra, dimecres una altra, i mos haurem d'anar adaptant.
Ni l'Urbia ni el Connecta Balear saben quan o si podran reprendre la Lliga. Dreyer i Molada tenen visions ben diferents sobre quina decisió seria la millor. De que baixi la Lliga, el Manacor estaria salvat i podria continuar la temporada que ve a la màxima categoria del voleibol espanyol. Para mí lo ideal sería al menos terminar la fase regular, porque terminando la fase regular el resultado es igual, no es justo, porque todos habrán jugado en la casa de todos y esto sería... seria la millor manera. Des del meu punt de vista, crec que hauríem d'aturar. O sigui que per nostre interès, si aturam i s'acaba la Lliga, ens mantenim una mesa a Superliga 1, però ja és un fet no esportiu, és més que no podem viatjar amb aquesta situació. Després, si ara no podem entrenar durant dues setmanes o tres, com arribarem en els partits de Lliga regular? És una situació excepcional, és de pel·lícula, no? Mai m'ho havien trobat amb això. Tenemos que intentar mantener una normalidad dentro de una crisis. Tenemos que intentar estar preparados para lo que pueda pasar. Marcos i Lluís, però, volen transmetre un missatge de tranquil·litat a les seves plantilles i també a la seva afició. A los jugadores que sigan intentando mantener la mente en la competición mientras esta posibilidad exista y a la afición que estamos agradecidos a ellos, pase lo que pase. Estar concentrats pels objectius esportius i a l'afició, que ens hauria agradat o ens agradaria jugar el darrer partit a casa nostra contra l'Eivissa. Si és així serà un plaer i si no és així esperam que jugar a Superliga l'any que ve. El futur és incert, però des d'aquest moment el voleibol també tanca les seves portes. I des de la Barca de Menorca qualifiquen de situació estranya el fet que la Federació aturi, però no suspengui la competició i a la vegada l'equip professional no pugui entrenar-se pel tancament de la instal·lació municipal. L'entrenador Bel Llorenç ha assegurat a IB3 que, donades les circumstàncies, el més coherent seria donar per acabada la Lliga. La millor opció ara seria donar per tancada la competició, perquè les situacions dels equips i les plantilles són suficientment greus perquè es pugui pensar que aquesta situació no se podrà normalitzar en curt termini. La Barca de Menorca havia previst seguir entrenant a porta tancada, però la decisió de l'Ajuntament de Ciutadella de tancar el poliesportiu ha generat un creuament de contradiccions entre les mesures federatives i les institucionals. Xoca una cosa amb l'altra. És a dir, ens diuen que seguim competint però que no podeu entrenar. Per tant, o se dona marge a l'equip professional mentre l'activitat econòmica no estigui paralitzada a entrenar de manera tancada, o bé la Lliga s'atura definitivament, perquè les dues coses són incompatibles. Llorenç considera que dues jornades per acabar el calendari regular, donar per acabada la competició no seria un greuge pels clubs. De fet, ja n'hi ha que han pres mesures. El que han fet que per 8 dies que els quedava de contracte amb els seus jugadors han liquidat les seves plantilles. La competició se comença a distorsionar ja abans que se comenci a reanudar. Per la seva part, el Vòlei Ciutadella ha decidit mantenir el compromís contractual amb les seves jugadores. A partir d'aquí serà la federació i altres institucions les que determinaran si hi ha una conveniència o si realment hi ha una possibilitat que aquesta lliga es torni a posar en marxa amb unes garanties deportives suficients, que jo crec que cada dia que passa són més clares que seran insuficients.